Bé, a mi m'ha tocat fer-vos una pregunta més relacionada amb la comunicació i la projecció dels vostres projectes. Hi ha dos que possiblement són més tipus fires, festival presencial, etc. I un cas una mica diferent, tot i que els tres tenen una part de component, en el vostre fotogràfica molt important i en el vostre cas una part. No? La pregunta estaria més enfocada en com feu o com treballeu el fet que sigui conegut. Primer, com doneu a conèixer els vostres projectes any rere any per arribar a moltes més persones, no solament a les persones que poden ser interessades, que podrien ser els fotògrafs, els artistes, etc., sinó com treballeu la comunicació perquè siguin coneguts els vostres projectes a la societat, a quantes més persones millor. Doncs bona tarda a tots. La veritat és que el nostre projecte a nivell de comunicació va anar canviant. Al principi fèiem unes campanyes de comunicació molt cap a un sector molt ampli, vam trobar que la resposta o l'impacte no era el que volíem i vam anar canviant. Llavors la persona responsable del tema de comunicació hem passat a buscar-la una persona molt fixa en el tema de la fotografia. Per aquesta part fem la part més dirigida, com podem dir, de la nostra campanya de comunicació. I després, per altra banda, una de les activitats clau a l'hora de fer créixer el nostre projecte en un àmbit més de públic general ha estat la programació. Fer una programació a la ciutat de Barcelona a diferents punts durant el mes previ al gruix del festival i amb aquesta programació prèvia el que fem una mica és escalfar els ànims perquè la gent després vingui a conèixer el festival en si. Ha estat una mica veure un balanç entre totes dues opcions, fer una campanya més dirigida cap al món fotogràfic i una altra més dirigida a públic general. D'una banda més al llarg de l'any amb les convocatòries i aquesta persona més especialitzada i d'altra banda un tema més presencial a través d'una programació d'exposicions i activitats. Bueno, nosotros un pequeño festival en Cadaqués, lleva 2 años y lo que intentamos es captar fotógrafos internacionales e invitarlos a Cadaqués, trabajar sobre el pueblo de Cadaqués con toda su historia cultural, con Salvador Dalí y todos los otros artistas que han pasado ahí. Y también participamos en varios festivales, como en el Festival de Arles, como en Paris Photo, como también en Utopia Market hace un par de semanas, en Revelat. Intentamos dar de conocer a Cadaqués, invitar a la gente a disfrutar de 10 días en Cadaqués, ver fotógrafos de todo ámbito y de todo estilo y de diferentes nacionalidades también, así se puede encontrar con diferentes galeristas de todo el mundo y poder interactuar y después difundir un poco la experiencia en Cadaqués. También tenemos un concurso que ofrecemos donde tenemos fotógrafos un poco de todo el mundo, de Estados Unidos, de Japón, que participa y le invitamos al ganador para venir a descubrir Cadaqués. Esto también nos mediatiza bastante para el festival. Només introduir que el nostre projecte té 3 vessants, que és un muntatge teatral, un documental de televisió i una exposició fotogràfica. El tema és la Guerra dels Balcans 25 anys després des del punt de vista d'uns testimonis molt particulars, que són les dones que van ser víctimes de violació com a neteja ètnica i els fills que van néixer d'aquestes violacions que ara tenen 25 anys. Un crim que per primera vegada va reconèixer el Tribunal Penal Internacional de la Haia, però que ha estat absolutament ignorat per les institucions internacionals, els acords de pau i fins i tot pels governs locals. Explico tot això per dir que aquestes 3 accions, i de fet volem parlar amb 3 llenguatges artístics diferents precisament per arribar a públics molt diferents però alhora complementaris, tot això es farà a la temporada teatral 2020, la tardor del 2020. També en aquell moment es presentarà el documental que serà un Sense Ficció de TV3 i l'exposició fotogràfica. Per tant, la comunicació externa no la començarem fins quan arribi el moment, però sí el que hem fet és implicar ja no només institucions de l'àmbit cultural, teatral, audiovisual per poder construir aquest projecte, sinó tot tipus d'institucions locals i internacionals que estan treballant amb aquest tema o que estan treballant amb aquestes dones. De manera que
ja en el procés de creació, amb els diferents viatges que hem fet als Balcans, estem implicant a les comunitats interessades amb l'objectiu de servir nosaltres de caixa de ressonància.